Hola a tots. Avui volia parlar de la meva família, propera a la casa on jo visc. El meu pare, quan em va tindre a mi, va deixar la política i l'esport i va tindre una operació que li van estirpar intestí, que és l'operació del Trendelenburg. Llavors ell era pelotari, jugava a pelota a mà a Poblenou i de petit havia practicat l'atletisme i el futbol. Era saltador d'alçada, practicava les combinades, el llançament de pes, però mai havia, també velocitat, però mai havia fet curses de fons. Llavors jo, que no he tingut noció d'ell en l'esport, exceptuant l'atletisme i el futbol, i el ciclisme, també el ciclisme. Jo he practicat tots tres esports, com ell, però he tingut unes característiques diferents, perquè en atletisme sí que he practicat fons, en ciclisme només he practicat fins a 70-75 quilòmetres, no he passat dels 70, quan vaig anar a Llavaneres i tornar, i en futbol ell tenia més condicions que jo. Jugava en unes categories millors que jo, però jo només vaig jugar fins a cadet. Després vaig seguir entrenant a juvenil, però ja veia que no tenia les condicions de poder jugar millor perquè jugava amb futbolistes que eren millors que jo i llavors hi havia bastanta descompensació i vaig veure si de juvenil ja no estic al nivell d'uns sèniors que són més àgils, més ràpids, jo no ho veia igual. Jo només veia que estava en un terreny de joc i que no tenia les condicions de jugar a futbol com altra gent, a ratlles. Però no vaig tindre en compte la meva categoria. Llavors, per un costat, vaig fer malament. Llavors, jo els acords que tinc del meu pare és que aquí al costat, quan encara no estava la pista construïda, em va ensenyar tot el socavón que hi havia dels terrenys de la maquinista on anaven a fabricar la pista d'atletisme. Em va portar a veure un company seu de feina, de Renfe, que era maratonià. Vam anar a saludar-ho i ell m'ha dit que alguna vegada hem anat a veure la pujada a Montjuïc de ciclisme, que per cert, jo per la marató, més que jo, nosaltres per la marató hem fet una volta del recorregut, farà 3 anys o així, i va ser una experiència inoblidable, perquè era canvis de ritme i ja despedint-me dels meus companys d'equip, en aquell dia, que ells van continuar la marxa fins a Castelldefels, fins a Castefa, la baixada de la part del castell cap a baix és impressionant. Jo anava amb mountain bike, perquè la de ciclisme de carretera la tenia espatllada, i baixes a 70 o 80 per hora, i és molt segur. O sigui que l'experiència és d'una velocitat i et pots caure, però és una experiència única, lo de baixar per allà. I bé, només dir que a vegades parles, no despectivament, sinó parlant de més, dient que el teu pare no ha fet esport en la vida i aquestes coses, i no, simplement que és un treballador que en els seus ratos lliures pues, ha participat en fent esport fins que la seva salut s'ho ha permès. Perdó. I la meva mare no ha fet esport mai perquè la meva àvia era una frutera i anaven amb el meu tiet, abans de que fos maquinista, a recollir fruita a un terreny que hi ha a Caspe, a les vores, al costat de Xiprana, que es diu el Collao. I el meu tiet li acompanyava en bicicleta i la meva mare anava a la part del darrere,
De fet, crec que el meu tiet com el meu pare van entrar en Renfe com a militars, però jo no puc donar judici de valors perquè una de les raons principals per entrar en Renfe és entrant per la via militar. Vinga, gràcies.